Benvolguts olotins i olotines, tinc l'oportunitat ara d'adreçar-vos aquest missatge per agrair-vos aquesta constància que heu demostrat en aquestes trobades, aquestes concentracions, aquestes manifestacions que ens ajuden molt a tots els que som o bé a la presó o a l'exili, que ens omplen d'energia, d'alegria també, i també de ganes de venir-vos a donar les gràcies en persona, de poder gaudir d'aquella llibertat que ens és negada, però que Europa ens reconeix i que si persistim, i amb el vostre acompanyament segur que ho farem, ens permetrà això, poder un dia arribar a l'estimada ciutat d'Olot. Agrair-vos a tots vosaltres aquesta mobilització. Gràcies, espero que sigui per poc temps, però en qualsevol cas infinites gràcies.